Altre temps, un masover conegut pel nom de Martí vivia al Mas Ventós amb ses tres filles. La gran i la mitjancera havien ja passat les dues creus i la petita era tan fina que tota persona que entrava al mas no s'adonava de ses germanes. Per això mateix, aquestes li portaven malícia i l'havien engegada amb el bestiar. I, sensat, el pare hi era consent. La Catot i la Tot se pensaven que, amb aquest criament silvestre, l'Aurora perdria la finor que la diferenciava d'elles. Tot s'esqueia al revés, perquè cada vespre que tornava al mas, l'Aurora es feia més bonica. Aneu a saber com i per què. Vestida d'unes faldilletes de serguill i un pal de avellaner a la mà, s'endinsava pels còrrecs i pujava pel pedregam de Vallventosa, on manava la Baciva. Era tan estimada dels veïns que no hi havia perill per a ella en la soledat. Semblava que la natura l'aconsellés. La fredor de la ventada li allisava el color de la cara. El mateix sol que l'emmorania li avivava el vell dels ulls. La salvatgina no li tenia por. La Guilla s'aturava per contemplar-la, sorpresa de sa gentilesa. Els esquirols esperaven sa vinguda al peu de les soques i per poc que ho hagués desitjat, els ocells del bosc l'haurien seguit a casa. Acudia tot sovint a la Font Roja i s'hi rebejava honestament peus i cames. A l'hora de la sesta, quan el ramat morriava, s'allargava a l'ombra d'un pi que li endolcia l'alè. Tot conspirava per fer dels 16 anys de l'Aurora una joia de preu i s'hi ajudava ella mateixa. Mentre feia camí, observava la vida secreta del bosc i les girades del temps amb la direcció de les bromes. No hi havia cosa que no ho endevinés. Era sempre la primera a dessalar els primers espàrrecs que despuntaven de terra o a replegar una perfumada collita d'oriols. Així com així, per més amable i diligent que fos, les germanes li sabien poc grat. Aquesta brutinyó, en lloc de tenir a compte la Baciva, s'entreté amb el rebuig dels bolets. La mala pua ens vol emmetzinar. I l'Aurora se mirava les mans i les faldilles. Tenia les mans més netes que un cristall i les faldilles sense una ombra de sotsura. La pobreta no imaginava pas la maldat de les germanes i fins es donava ella mateixa la culpa. El vell Martí se deixava convèncer per la Catot i la Tot perquè li regien la casa. L'home era despreocupat. Se cuidava sobretot de vendre llenya o de manar la porcellada a la fira. No deixava mai perdre l'ocasió de baixar al poble a fer la trucada i si alguna vegada al fum de la taverna li entelava el Magí, no es pot dir que era un mal home. Una nit, havent sopat, en Martí diu a les filles: demà de matí, a primera hora, traureu la carn salada del rebost perquè la vull portar a la fira. Si alguna de vosaltres vol venir, farem seguir la burra. No hi anirem pas, a la fira, i la burra s'estarà a l'estable. Mal vestides com anem, la gent s'aborlaria de nosaltres. Això, roi, serà com voldreu, va dir el pare. Demà, segons van els preus, la venda serà bona. Jo us voldria firar i fer contentes. Digueu-me el que us vendria de gust. El que desitjareu, això tindreu. Llavors, la Catot, alçant el nas sota una tofa de cabell roig, va fer: el que em convé és un cos amb un gandill de seda. I tu, Tot? Jo igual que la germana, va decidir la mitjancera. Ara, ara, i quina necessitat teniu d'un cos i d'un gandill de seda? Així, pare, ja us voleu desdir del promès? Ni el pensament, filles, el dit és dit. I tu, Aurora, no voldries un coixinet de seda vermella per a vigilar la ramada? Porteu-li una fogasseta, que ja és prou per a ella. I què més, diguis, Aurora? Jo no et voldria deixar anaigada. Demana el que t'agradi. Si tant és així, pare, porteu-me un anell de la pedra verda. L'endemà, en Martí va carregar la mula amb l'albarda i la sàrria i arriar dreceres avall, tot content d'anar a la fira. El temps era d'abril.
Les neus de Canigó s'oferien amb un to de llana flonja perquè s'hi reposés un llum d'alba. I així, volta que voltaràs, entre les argelagues, la mula va arribar al veïnat de Vall de Sant Celoni, on l'hereu de la Font Roja es va fer en contradís. La mula, que l'hereu manava, resplendia amb son pitral i sa retranca de cuiro vermell i tot un devessall de pells de toixó. «Ja que anem de fira, caminarem junts», va dir el jove. «No és cada dia que tinc aquesta sort. I les vostres filles, com serà que no les heu tretes del niu?» «Oh, per elles faran. Elles no han pas volgut venir». Tot enraonant, el vell i el jove van arribar al carrer on es feia la fira. Quin carrer més bonic! Hom no imagina pas les mostres de carn salada que s'apilava a terra i les filarelles de llonganissa que penjava a les parets. Tot s'expedia amb prestesa. En Martí i l'hereu hi tenien clientela i no havien parat botiga al ventoler que ja enllestien la venda. I ala, que al firal li falta gent. Què voleu de més divertit que un firal per a dos masovers de la serra? El firal és com el centre del món. S'hi passa revista del bestiar dels encontorns, on s'hi perd entre els carruatges i els claps de boina estesa com dins un laberint sense eixida. I tires a dreta i esquerra. Ara és una corrua de borriquets ignorants que s'hi precipita. Ara és un gitano que demana pas, tot alçant el braç per detenir el cavall poderós que vol fer córrer. En Martí i l'hereu anaven d'un grup a l'altre de firataires, comentant el tripijoc d'enganys i de mentides que els voltava. Donaven un consell a qui el demanava o servien de testimonis. Els tractes s'esbossaven i es desfeien. Els mateixos compradors que s'allunyaven tornaven a picar al cap de poc. I que sí i que no. I ací i allà els pagesos esmerçaven un tresor de paciència, igual al de les parelles de bous que acotaven les banyes. I entretant les hores s'escolaven com de la font de passatemps. Semblava que no es faria cap tracte, que les manades se'n tornarien a les estables o als cortals d'on havien eixit al matí. I veus ací que, de supines, la gent s'avenia i que, de rebaixa en rebaixa, encertava un ajust entre els 1.000 duros de l'un i els 2.000 de l'altre. Quan el rellotge anunciava les 12, el firal apareixia gairebé desert. A despart d'alguna família que arrossegava una ceba a l'ombra d'un ase desvalgut o d'una mula guita. A llavores, seguint el camí de la gent, en Martí i l'hereu acudiren naturalment a l'hostal i tenien taula reservada i els van servir arreu perquè no passava fira que no vinguessin. Era l'hereu el qui convidava. En Martí sospitava que li volia fer alguna proposta i que s'hi declararia. No hi ha res com una taula parada perquè els pensaments se declarin. «Mireu aquestes minyones de l'hostal», observà l'hereu, «si van eixerides i netes amb el davantal blanc». «Sempre tan amable, l'hereu», responia la criada, complaguda. «Encara no heu parat l'am, Valentí, que totes volen picar. Sí, avui és fira tot arreu. Bé, si alguna n'he de triar, no serà pas a l'hostal. La que vulgui entrar a la Font Roja caldrà que sigui masovera. Així ho vull creure, més el dia d'avui les masoveres volen presumir. I sense anar més lluny, les meves filles m'han demanat un cos i un gandill de seda per ésser ben firades. L'Aurora, voleu dir? Que l'Aurora és una criatura. Qui sap, abans de l'any la podríeu tenir casada». Així ho diria el rector de Sant Celoni, que no s'aixugava mai les llunetes. L'Aurora és un mainatge, tant és veritat que m'ha recomanat que li portés de la fira un anell de llautó, un anell de la pedra verda, quan més li escauria un davantal com el d'aquestes criades. Així seguien la conversa, i no val la pena desmenuçar els pensaments dels dos veïns de taula. En eixint de l'hostal, cadascú va anar per les seves, quedant entesos que se'n tornarien junts a mitja tarda.
Doncs el dia s'afluixava i ja feia temps que la Catot i la Tot atalaiaven des de l'escala forana de Mas Ventós. La vall, emboscada, s'oferia sempre igual amb els còrrecs que s'hi tallaven clotades d'ombra. Una lluna, encara difusa, es preparava a vigilar la soledat, i tot era esperar. No hi ha res com els masos deserts per a donar la sensació de l'espera. Al cap i a la fi, un soroll d'esquelles va sobtar les dues germanes. No van trigar a veure les dues mules. La de la Font Roja seguia la de casa. «Cuita, cuita, el qui ve és l'hereu de la Font Roja!» No havien acabat de consultar el mirall que aquest entrava a la cuina amb el pare. «Quina sorpresa! Quines són aquestes noves alegres que us han fet venir? Aurora, criatura, agafa l'embudera i treu el d'ull de la bota. Ves-hi amb compte que no t'arribi cap desgràcia. Oh, pare, deixeu estar aquest farcell, tanmateix no és hora». «Jo us vull fer contentes», va dir el pare, «i l'hereu l'agradarà de veure com anireu mudades». Forcejava i Refitre no arribava pas a desfer la cordilla amb sus dits de mesover. Llavores, sense més ni més, va acudir al ganivet, que no desemparava mai, i va desembolicar el talills de seda. Que bonic!» L'Aurora, que ja tornava del celler, s'estava palplantada, amb uns ulls brillants d'admiració. «I que boniques se seran mes germanes! No siguis tan gelosa, tu! El pare no t'ha descuidada, ves?» «Ja i tal, li he portat un davantalet de la fira, el mateix de les criades de l'hostal». L'Aurora se'l va posar de seguida. Era tan ajustat a la mida que semblava la princesa d'una rondalla. «Ai, pare! Sembla que els diners vos passaven a la faixa. L'heu tractada com si ja fos gran, aquesta criatura. Ara no li falta res», asseguraven les germanes. «El que falta és poca cosa», observà l'hereu de la Font Roja. I es va treure de l'armilla un anell molt senzill de llautó que li va posar al dit. Era l'anell de pedra verda.